Què estàs fent, Òscar? Posar-se al recte. M'he corbat cap a la bord i dono més tensió. Fa fred? No, està bé. Sí? Solet. Tu què opines, Miquel? Fa fred? I tu, Antonio? Tenen què? Copyright, ok. I es tancaran la web. Què dius ara? Ignacio, ¿hace frío? Ahora está bien. Muy bien. Bueno, adeu-siau.